La nevada de l'última setmana ha estat clau perquè el sector de l'esquí tingui bones perspectives per aquesta temporada. A l'estació de la Molina hi ha un gruix de fins a 80 centímetres de neu que, juntament amb les baixes temperatures, fa preveure que aguantarà unes quantes setmanes. Això ha fet que s'hagi avançat una setmana l'obertura de l'estació. Fa dos anys va ser nefast, o sigui, el que parlem a les estacions d'esquí per nosaltres no va existir. L'any passat ja va ser més bo, però sí que vam tenir un inici bastant dolent, o sigui, va ser bo a partir del mes de gener, mitjans. Aquest any, ja veus, és bastant millor que l'any passat, la previsió que tenim. El vent en cotes altes ha fet que només poguessin obrir 12 de les més de 30 pistes que estava previst que entressin en funcionament avui, el primer dia d'obertura aquí a la Molina, però per demà es preveu que puguin obrir el 60% de les pistes. Algunes estacions han abaixat preus o els han mantingut respecte a l'any passat. A la Molina aquest cap de setmana han fet una oferta especial d'obertura a 22 euros el forfet per als adults, la qual cosa ha animat molts esquiadors. Ah, de moment econòmics. Hem anat i les forfets estaven bastant bé. Estaven econòmics i està bé. No, no, l'entrada està molt bona. Mira, doncs ell és el Marc, que és el meu alumne, i avui estem aprenent a esquiar en paral·lel, perquè ell encara en sap poquet, i estem deixant de fer la cunya i estem passant a fer paral·lel, eh? Que sí, Marc? Sí. Home, després dels últims anys que aquí a la Molina hem començat molt fluixos, la veritat és que moltes. Feia anys que no ens trobàvem la Molina en aquestes dates tan bé. Per alguns, però, l'inici de temporada no ha estat tan bo i s'hauran d'esperar per poder tornar a posar-se els esquís. Gloria Boquizo, TV3 La Molina. Sí, pues va.